Bona tarda. És respecte a l'auto dictat pel Tribunal Superior de Justícia ubicat a Catalunya en el matí d'avui, en el que estem una mica sorpresos com a Solidaritat Catalana per la Independència per veure quines són les reaccions que els mitjans de comunicació i altres forces polítiques estan dient d'un auto que el que fan dir allò que l'auto no diu. En conjunt, el que ens felicitem és d'haver aturat la mobilització popular, cívica i política, haver aturat aquesta primera ofensiva. I, per tant, ja avisem que ens mantenim actius de cara a evitar que la segona, que serà pel propi Tribunal Suprem, liquidi el sistema d'immersió lingüística a Catalunya. L'auto d'aquest matí l'única cosa que fa és el de dir, per una banda, que la Generalitat no ha executat les sentències del Tribunal Suprem i l'insta a fer-ho, per tant, revoca i no admet el recurs presentat per la Generalitat de Catalunya, i per l'altra, respecte a la qüestió de fons, és a dir, quin és el sistema d'ensenyament de Catalunya, si l'espanyol ha de ser reintroduït com a llengua vehicular, si s'ha de fer una doble línia escolar, o si s'ha de fer atenció individualitzada, o què, respecte a qualsevol d'aquestes matèries, el que fa el Tribunal Superior de Justícia ubicat a Catalunya és no resoldre i remetre l'assumpte a decisió del Tribunal Suprem. Per tant, serà ara el Tribunal Suprem el que decidirà què és el sistema d'ensenyament i quines són les llengües, la llengua, la proporció, les línies d'ensenyament a Catalunya. El que ha fet el TSJ, insisteixo, és exclusivament abstenir-se d'aquesta decisió, dir que no li correspon a la sala del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya prendre aquesta decisió i que aquesta decisió li correspon al Tribunal Suprem. I al Tribunal Suprem li llegirem perquè en alguna de les notes i sobretot en alguna de les informacions que han sortit el que fa és escurçar les frases i suprimir d'allò que diu l'auto del TSJ el que no li interessa que digui. Perquè el que diu és que el Tribunal Suprem és tan solo el propi Tribunal Supremo hubiera podido en su momento, vía aclaración de sentencia, haber precisado el contenido de aquella frase, això ho recullen els mitjans de comunicació, però ometen que continua la frase i diu «y aún podrá hacerlo al conocer en su caso de los pronunciamientos que en esta pieza de ejecución se formulen». Per tant, la pilota ara està en la teulada del Tribunal Suprem i la situació actual, des del punt de vista judicial, és la Generalitat de Catalunya no ha complert les sentències i se la insta pel Tribunal Superior de Justícia que les compleixi. Per tant, el recurs presentat per la Generalitat ha estat refusat i, per tant, la Generalitat ha perdut, cosa que lamentem. Segona, la decisió sobre la matèria de la immersió lingüística a Catalunya, el Tribunal Superior de Justícia decideix que no ha de decidir res perquè només el Tribunal Suprem pot decidir sobre aquesta matèria. Nosaltres, com a Solidaritat Catalana per la Independència, la que advertim una cosa, la decisió sobre quina sigui la llengua a l'escola l'han de prendre el poble de Catalunya, a través dels seus representants legítims, que són els diputats elegits al Parlament de Catalunya, no els jutges espanyols, ni els del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, ni els del Tribunal Suprem, ni els del Tribunal Constitucional, ni els de cap mena d'òrgan judicial espanyol, que no tenen res a decidir i res a fer sobre aquesta matèria. Per tant, provisionalment, manifestem la nostra satisfacció perquè aquesta ofensiva ara ha quedat aturada en aquesta fase i la nostra preocupació i vigilància per evitar que la segona fase, que és la que ja intervindrà el Tribunal Suprem, pugui de nou acabar amb el sistema d'immersió lingüística, és a dir, acabar amb el sistema en el qual hi ha una sola escola, en l'escola van tots els nens i les nenes, i l'única llengua vehicular és el català, que aquests són els tres punts que per nosaltres són absolutament irrenunciables, perquè per al poble de Catalunya, que és el que ens devem, són absolutament irrenunciables. Diguin el que diguin uns jutges espanyols que no tenen cap vela que dur en aquest enterrament que volem fer de la llengua catalana, que es dediquen a la seva llengua, al seu país, als seus casos de corrupció, que prou en tenen entre ells dins de la pròpia judicatura, i que es deixin en pau. Com que no ho faran, nosaltres, igual que ara hem impedit per mobilització popular i cívica que els jutges espanyols a Catalunya prenguessin aquesta decisió, també impedirem que els jutges espanyols a Espanya puguin prendre aquesta decisió. Moltes gràcies. Si hi ha alguna pregunta? Doncs ho deixaríem aquí i ens remetem a la segona fase, tot i dient les dues coses. Hem guanyat aquesta batalla, la Generalitat ha perdut el seu recurs, la pèrdua per part de la Generalitat del seu recurs no és rellevant,
i el que serà rellevant serà la següent batalla, que és davant del Tribunal Suprem del Regne d'Espanya. Moltes gràcies.